Per nosaltres, joves, cultura, universitat, tecnologies de la informació i la comunicació, tot això vinculat a lo sociolaboral, són els ingredients que ens porten a donar un pas més en aquests dos productes. Un festival de curtmetratges de temàtica sociolaboral, el que en diem TFC, que està vinculada als joves i als estudiants de les universitats de comunicació. La idea és que poguessin ser fins i tot treballs de fi de carrera, i el segon festival, que s'anomena WorkCom, aquesta és una idea de microcurts de duració i de format més petit, de 3 minuts, que la idea és que es remoguin i puguen ser després difosos principalment per internet. I aquest va dirigit no només a l'àmbit universitari, sinó més obert en general a totes aquestes persones que puguen tindre iniciativa o interès en participar-hi. La UGT de Catalunya i l'Ajuntament de Sant Feliu han decidit sumar esforços. Aquests esforços és per projectar al món, perquè esdevingui un interès realment d'aquests joves directors, d'aquests joves realitzadors, d'aquests joves estudiants, perquè tinguin una plataforma común per sortir al món. ¿Y por qué el Baix Llobregat? Pues me imagino que podría haber sido cualquier otro territorio de Cataluña, pero a mi modo de entender el Baix Llobregat reúne todos aquellos ingredientes que le hacen, pues, en gran medida ser merecedor de ser la sede de estos festivales. Si alguien de Cataluña o fuera de Cataluña le preguntas pues con qué identifica el Baix Llobregat, con toda seguridad lo primero que te diría es que lo identifica pues con la organización de los trabajadores, con el sindicalismo, con ese concepto genérico de la combatividad. Ampliar els agraïments també a altres entitats que hi han participat i participaran. Televisió Espanyola, la xarxa de televisions locals de Catalunya, la Malla.net, Nominàlia, Àrea Visual, Even Studio, i després dues associacions també d'aquí de Sant Feliu importants per a aquest projecte i que també volem valorar. Una, els alumnes i els professors de la Casa d'Oficis de Noves Tecnologies de Sant Feliu i, des de luego, l'associació, a la gent que està a Cinebaix, que no només fem avui la presentació aquí, sinó que el dia que es faci la presentació dels treballs i l'atorgació dels premis doncs també ho farem aquí,